80, tenim bandes de núvols prims i esperant, aviam aquest canvi, si ens plou una mica, perquè fa molta falta. Bon dia des de la Barceloneta. Estem a 13 graus de temperatura i un cop acabades les vacances de Setmana Santa, tenim un cel esmortit per núvols prims amb algunes esteles de condensació. Bona tarda, doncs sí, algunes esteles de condensació dels avions que...